La indústria del videojoc a Espanya va facturar el 2014 996 milions d'euros i continua en creixement, posicionant-se com la primera indústria d'oci audiovisual i interactiu del país. Actualment, el 40% de la població espanyola juga a videojocs, però no tots hi busquen el mateix. El perfil del jugador s'ha diversificat, ja que no tothom viu el videojoc per igual. S'han identificat tres perfils generals respecte a la relació entre el jugador i el joc. Hi ha el casual gamer, persona que juga a videojocs de forma esporàdica. Aquests jocs acostumen a tenir mecàniques fàcils i no requereixen molta dedicació per disfrutar-lo. Més entès en els videojocs està el midcore gamer. Prefereix més dificultat i una major immersió en el joc. Els videojocs formen part del seu dia a dia, tot i que no hi passa un temps excessiu. Per últim està el hardcore gamer, que presta gran interès i dedicació als videojocs i destina la major part del temps a jugar-hi. A l'edat dels 7-8 anys, quan el meu pare em va regalar la Play 2. Bueno, realment porto tota la vida jugant als videojocs. Pues els caps de setmana jugo una hora i mitja, més o menys. Depèn de quant tinc temps, probablement una hora al dia, potser dues mínim. Depèn molt de com ho puc combinar amb els estudis, però jo diria que a la mitja 5 hores. Que sigui entretingut? Depèn del dia, depèn del que busquis. Pot ser un joc, pot ser entretingut, pots buscar adrenalina... Bueno, jo crec que principalment el que busco és divertir-me, però també està la part que vull competitivitat. O sigui, un videojoc ha de ser una cosa difícil, on es pugui demostrar nivell. Que no sigui molt difícil, per tant que pugui jugar sense pensar-hi molt. Que tingui una bona història i una bona estètica. Molta gent pensa que jugar a videojocs és perdre el temps, però jo ho veig com un esport, és com jugar als escacs. Bastant. Per això intento no jugar, no sé, que no tingui res a fer. No. I els teus pares què pensen? Mentre que estigui dins d'unes hores raonables i hagin bones notes, per què no? No els hi agrada, perquè és normal, jo ho entenc, no estan acostumats a aquesta nova generació, però bueno, s'ha d'acceptar. Doncs trobo que és una indústria que aquests anys ha crescut molt últimament en l'aparició dels nous smartphones i les últimes tecnologies, que ha permès que hi hagi un gran gruix de la població que s'introdueixi a aquest món, que abans era considerat per friquis i tot això. Doncs avui en dia tothom juga a algun joc, ni que sigui el seu mòbil, el seu smartphone, tothom juga a alguna cosa. Hombre, és una indústria molt potent, que està creixent molt, i la gent gran no se n'adona d'això, però és que realment mou més diners que les pel·lis, que la música. I a molts llocs, i a Corea, per exemple, algun videojoc està considerat un esport i és l'esport més popular d'aquell país. Crec que té un cert impacte econòmic, ja que ofereix un hobby bastant car, en el qual la gent es gasta els seus diners, pues em relaxen i com és una cosa molt mecànica fa que no tingui que pensar en el que estic fent. Doncs diversió, entreteniment, suposo, una forma d'abatir-te una mica. Hombre, bàsicament m'aporta diversió, no? Que és el que tothom vol.